La que té és cultura. Trencadora d'esquemes. Cultura. Cultura. Una descoberta. Cultura. Brindis. Hi hauria un gran buit a Figueres si no hi hagués la Cate, perquè no hi ha faltaria moltes coses. Una parte importante de la cultura de Figueres. Trobo que és un lloc que és molt necessari per Figueres, on tots els ciutadans poden venir a veure teatre, música o exposicions. Per tant, és supernecessari perquè la ciutat pugui gaudir de la cultura. Carpi és cultura, tu ets cultura, la Carpi ets tu. Moltes gràcies. ¿Nos gusta? Estamos contentas. Sí, ahora ha participado Cachameu. Un proyecto socioeducativo que yo lo tengo mucho en mi corazón porque soy voluntaria desde hace muchos años y me encanta que pueda acceder a la cultura todo tipo de personas. Molt interessant, hi ha moltes novetats, el de l'òpera, ens ha agradat molt. Diguem que és molt divers i que hi ha per tots els públics. Sembla una engrescadora, la veritat, té molt bona pinta. Doncs molt bé, la veritat és que bastant complet. M'ha sorprès veure tantes activitats, sobretot per mainada, però també per altra gent, més un ventall més ampli d'abans i amb moltes ganes de veure el del 2019. La Cate és retrobament.